Benvinguts i benvingudes a la Motxilla de la Ciència. Avui us vull parlar d'ornitologia i ho vull fer a través d'aquest assaig que ara us presento. L'enginy dels ocells, de la divulgadora nord-americana Jennifer Ackerman i que ha estat traduït al català per Laura Patricio. El publica l'editorial Cossetània. I deixeu-me dir ja d'entrada que hi ha una cosa que m'ha captivat només obrir i que a més ja es pot veure per la coberta, que és les meravelloses, les delicioses il·lustracions en què ens delecta en John Burgoyne. Deixeu-me que us les ensenyi perquè realment pugueu copsar que els ocells hi són dibuixats, captats en aquell moment precís que l'autora parla d'una acció concreta, de l'acció de fer servir una eina, de l'acció de menjar, per exemple. Són fantàstiques aquestes il·lustracions i s'hi demostra una gran capacitat d'observació per part del dibuixant que ha sabut acompanyar aquestes pàgines. Però no us penseu només que la gràcia està en els dibuixos, perquè tot l'assaig és una meravella. La tesi principal del llibre és que aquella noció popular que diu que els ocells són poc llestos o que tenen poca intel·ligència és radicalment falsa. Jennifer Ackerman, a través de diversos exemples, a través d'investigacions, d'estudis que s'han fet en laboratori, però també de molts estudis que s'han fet en l'hàbitat natural in situ, on viuen els ocells, desmunta totes aquestes creences. Per exemple, a mi un dels casos que m'ha fet més gràcia i il·lusió és descobrir les habilitats que té el corb de Nova Caledònia. De fet, una de les coses que fa l'autora és fer-nos viatjar a través de tot el món i anem ara al Pacífic, a Nova Caledònia, no massa lluny de Nova Zelanda, a veure com és aquest ocell. I el que ens descriu és fascinant, perquè resulta que ens pensàvem que només els ximpanzés, els orangutans, els humans i alguns altres animals eren capaços de construir eines. Doncs no, està demostrat que el corb de Nova Caledònia agafa uns branquillons i agafa uns trossos de fulles i amb això construeix una eina en forma de ganxo que és capaç de fer passar a través d'una clivella en fustes o entremig de roques i d'allà extreure'n insectes i larves que després es cruspirà. Fixeu-vos si n'és d'intel·ligent el corb de Nova Caledònia. O també ens explica el cas que això no podia evitar somriure quan llegia aquestes pàgines de les mallarengues als Estats Units. Que, Déu-n'hi-do, les mallarengues, perquè ens diu que ara fa 100 anys, l'any 1921, va ser la primera vegada que es va documentar que una mallarenga, allò els repartidors que deixaven les ampolles de la llet a les portes de les cases nord-americanes, doncs les mallarengues, atentes, hi anaven, però clar, l'ampolla estava tapada i ben tapada, doncs eren capaces d'obrir el tap ben tapat i de diversos tipus d'aquella ampolla de llet per cruspir-se la nata que hi havia a la part superior. O també ens exposa el cas d'un lloro que va ser batejat amb el nom d'Àlex, que era un lloro gris africà, que aquest lloro sabia moltes paraules, com poden saber molts lloros africans, però en aquest cas en sabia de diversos idiomes i a més tenia la noció del zero. Se'ns descriu també al llarg de la història quin ha sigut el procés anatòmic a nivell evolutiu que han tingut les aus, els ocells, perquè no sé si ho sabeu, però els ocells, tal com van descobrir els deixebles de Darwin, són descendents dels antics, dels grans dinosaures. El que passa és que la seva anatomia s'ha anat empetitint a mida que avançava l'evolució. I, curiosament, el que menys es va empetitir va ser el cervell. Ara bé, Jennifer Ackerman subratlla i emfasitza a fons que no és la mida del cervell el que fa
que un ocell sigui més intel·ligent que un altre. Jo crec que disfrutareu moltíssim, que anireu volant, anireu cantant, refilant, fent crits, juntament amb els pinsans, amb els oriols, amb les merles, que van volant per les pàgines d'aquesta obra que jo ja us dic que a mi m'ha fet molta il·lusió de llegir. L'enginy dels ocells, de Jennifer Ackerman. Així doncs, bona lectura.